I ens fiquem de cap en la vida de Meredith i Justin Dolman. Ell, jugador del Meridian Alacant, i ella de l'Hèrcules femení. Els dos formen un matrimoni molt especial. Dos maneres de viure esports diferents, però un clar nexe en comú. Justin ha après molt de Meredith i per a demostrar-ho s'atreveix amb els tocs al baló. I si no ens ha convençut, també val com a porter. I això que abans de conèixer-la no li agradava el futbol, perquè ara sí. That's love. That's love, right. A little bit of both. In college, I learned to like it because she played. So I went to her games and enjoyed watching the sport. Però sobretot, Justin Dolman vol triomfar en el Meridiano i demostrar que Quintana no es va equivocar amb ell. Així tot, si Justin té un mal dia, la solució la té a l'abast de la mà. I come home and try to forget about it. I'm happily married, so when I come home, I see her and she makes me smile. So all the bad memories go away. Ell haurà de recompensar-la i Meredith té clar el que vol. Toca veure futbol. I would love to. Yeah, it's in our plans to make it to a game. I believe they play Sundays, so he plays Sunday in the morning and we can go to a match. And my dream is to go to Real Madrid and see a game there. Una promesa que Justin haurà de complir en breu, perquè ella no es perd cap partit als centres de tecnificació. Però això és una altra història que els contarem més avant.